La coca de llum i la panerola viuen a la gespa del mateix jardí. L'una per fer gràcia es transforma en bola, l'altra de contenta es posa a lluir. Tenen per amiga una sargantana que només passeja amb sol i claror, perquè des de la saluda, des de la barana del balcó de pedra, un amic dragó. Hola! I tant quan hi ha lluna i dormen les roses, com a l'hora viva en què el cel és clar. Les bones bestioles saben dir-se coses que només les fades poden